La Conselleria de Turisme de la Generalitat Valenciana, amb el suport de la Mancomunitat de la Ribera Alta, han celebrat una nova edició dels guardons pel foment del turisme a la zona de la Ribera del Xúquer. Jo crec que és molt important perquè representa un avanç en la professionalització i en assumir la cultura de la qualitat, no? Que primer hem de superar també, no?, aquesta voluntat de tindre una actitud correcta davant d'un sector que s'ha d'anar professionalitzant i on la qualitat o és qualitat certificada o no és. Per tant, aquests guardons, per dir-ho així, són el resultat de protocols d'actuació, de compromisos per la qualitat. Tenen que veure en el que és una victòria d'equip. Tota victòria de ciutat turística és una victòria d'equip. Tenim molts recursos, tenim producte, tenim capacitat de gestionar les visites, però l'important és fer-ho com marquen les noves tendències en qualitat. La gent quan visita un territori a vegades no tenim consciència d'on està, però del propi territori sí que hem de ser capaços de preparar-nos per oferir allò millor que tenim, d'organitzar-nos administracions i el sector privat per a que quan venen gent de fora es trobi com a casa. Pensem que al final el turisme no entén de les barreres. Quan ve una persona a visitar-nos no entén. Així s'acaba el terme municipal d'Alzira, així comença el d'Algemesí o així comença el d'Alberic. No, el que volen és un territori que oferisca recursos i que oferisca productes. I nosaltres al final el que volem és que no els ajuntaments no tinguin la percepció d'això d'anar com l'Ejército de Pancho Villa, sinó que n'hi hagi una certa coordinació i actuació institucional de tota la comarca a l'hora d'oferir algo que sigui atractiu a qui ve a visitar-nos. Uns premis que busquen ensalçar els productes i atractius locals de totes les localitats de les comarques de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. Molt important posar en valor tot l'esforç que les empreses que han aconseguit avui aquesta distinció, perquè és una aposta per la qualitat dels serveis que ofereixen a tota la ciutadania, siga de Carcaixent o qualsevol visitant que venen a Carcaixent al llarg de l'any. Este sector siga un sector important per a la nostra ciutat i per a la comarca. Esto no és un treball fàcil, eh? És a dir, és anar molt poc a poc creant marca, creant projectes des del concurs de la... des de tindre dos patrimonis de la humanitat, com és la temporada de les falles, a tindre un concurs del culinari com és l'espardenyà o un producte de qualitat com és la reganyà. A l'acte s'han atorgat un total de 14 premis, dels quals 8 han sigut destinats a Alzira, 4 a Carcaixent i 2 a Sueca.